La taula dels refugiats va sortir arrel de que es va dir que podien arribar refugiats a Europa i en concret a Terrassa i es va estructurar de manera que hi hagués tant entitats que treballem amb els refugiats de terreny, com és el cas de World Vision, com entitats que treballen aquí a Terrassa o que treballaran amb els refugiats quan arribin. De moment el nombre que arribarà no ho sabem, es calcula que seran molt poquets, 15 o 20 potser, no seran masses, i ja les entitats d'aquí ja estan preparades des de fa mesos per acollir-les. El que volem explicar a World Vision el dia 15 a la taula dels refugiats de Terrassa és la situació que tenen els refugiats sirians que estan vivint al Líban. Estan vivint en una situació totalment d'il·legalitat, perquè el Líban no té signada la Convenció de Ginebra, amb la qual cosa no tenen estatus de refugiats, sinó que diguem que simplement el Líban els hi permet de quedar-se en el seu territori. Però, clar, la seva situació és complicada, tant a nivell jurídic, no tenen accés al no estar registrats com a ciutadans, diguéssim, o com a refugiats, no tenen accés a molts serveis i, entre d'altres, doncs, no tenen accés a la justícia, com explicarà la Carla. Es troben en una zona gris, aquest és una molt bona manera de definir-ho, penso, perquè realment, o sigui, ells estan protegits pel dret internacional perquè no, el Líban no els pot tornar, però sí que és cert que el Líban no és part de la Convenció de Ginebra, que regula l'estatut del refugiat, i no els hi dona cap, o sigui, cap protecció especial com a refugiats. O sigui, els deixa estar allà, però no els considera com a legals. I clar, això és una situació molt complicada, sobretot a l'hora de que hi ha molts punts de control, checkpoints, fixes i ad hoc, i això és un problema molt gran, perquè si ells passen pels punts de control i tenen aquest estatus legal limitat, els detenen com a mínim un dia. Així que jo ho definiria com que estan en una zona gris perquè no poden ser tornats al seu país, però tampoc són legals i per tant no tenen els drets i garanties que tindria una persona refugiada aquí. شفت انه يصير ضرب والعالم هيك بتموت وشي عالم محترقة هاي لعمي ما شهيد من الحرب ومن الضرب صرنا انا صرت نادي له يا ابا كان في اخواتي وانا والبابا والماما هم بسوريا بخاف يموتوا يا سمح الله. La veritat és que aquest, el segon, el Consejo de Sabios, n'hi havia molt pocs i els que hi havia els havien ajudat a constituir les ONGs de terreny. En canvi, el Shawish és el que la majoria de gent fa servir, però el problema més gran és que aquest és una persona, és un líder que s'autoproclama. I si tu tens la sort de que aquesta persona sigui bona, pues regularà el camp bé, però si tens sort que si tens la mala sort que, no, que sigui una persona dolenta, pues serà com un dictador, més o menys, i si no fas el que ell vol, pues pot tenir unes conseqüències horroroses. A vegades és ell el que agafa les nenes, les ven, o les dona a algú, el que permet les coses al camp, els delictes. Ara mateix té una estabilitat al poder, però hi ha diferents grups religiosos i necessita aquesta estabilitat. Per tant, si tu ara injectes 1,5 milió de musulmans que tinguin dret a vot, que tinguin dret a certes coses, doncs potser es trencaria i el Líban ve d'una guerra civil fa 15 anys, més o menys. Per tant, és un punt molt important, que no és només que el Líban sigui un país que dolent, o que és per protegir la seva estabilitat i perquè cada cop les poblacions locals realment estan patint més. També la mà d'obra, per exemple, doncs el sirià, el refugiat sirià, és il·legal i li paguen, per dir alguna cosa, 2 euros. Li paguen menys, segur, eh? Però, clar, els libanesos estan perdent feina. Vull dir, és una mica per protegir la seva població i la seva estabilitat. Que no ho justifica, però... A mi em sembla que amb el nivell de refugiats que hi ha sirians a diferents països, per exemple l'exemple del Líban, no? Un país amb 4 milions i poc d'habitants està acollint a 1,5 milió de refugiats sirians. Aquí a la Unió Europea portem un any debatent a veure 15.000 refugiats sirians com els encabirem en els nostres països. Em sembla realment molt lamentable i
per part dels polítics, em sembla una falta de professionalitat tremenda. تصارخ قام ينشل يجي هيك السفر هيك زدنا غزيفة وخفنا وقام بي أخذنا لمطرح بعيد ستجي طياد يقع عليهم البيت أحلى شجر بحياتي يعني شفته والعصافير والطيور والهيدي بسد بيتي يعني هلا الطيور تصب الجوع ما في حدا بطعميهم السجر يبيس ما في حدا بشربه يعني أنا أول شيء هيك مثل الحلم يعني أنا هلا متوقع يعني شفتها هيك مثل الحلم يعني شيء تيجي عليهم الطياد يزيد عليهم شيء تقصفهم برصاص إلي مش شايفة عبير سنة أرجع على بلدي وعلى المدرسة على رفاقي حاسة لا ما شفت بس وقت أهلي هيك تأثرت علي كتير حبوني ولا بحبهم كتير